la valenciana continua sent la comunitat autònoma pitjor finançada de l'estat espanyol. En cas de corregir-se este infrafinançament, rebríem uns ingressos addicionals de 1.325 milions d'euros anuals. Este exercici anual, cada valenciana i valencià rebrem 215 euros menys que la mitjana estatal i 703 menys que l'autonomia millor finançada. Estem davant una situació insòlita. La nostra renda per càpita és 12 punts inferior a la mitjana i, no obstant això, som una autonomia que aporta al conjunt de l'Estat, generant desigualtats de tracte entre la ciutadania que resideix en diferents territoris. Així, les persones treballadores i l'empresariat valencià han d'enfrontar-se als reptes carregant amb la motxilla de la discriminació pressupostària. Ja en 2013, les Corts Valencianes van crear una comissió de persones expertes per al disseny d'un nou model de finançament i en 2017 van promoure un manifest per un finançament just, que van secundar més de 600 entitats i que va culminar amb una històrica manifestació el 18 de novembre convocada per la Plataforma per un finançament just. Enguany, coincidint amb el 4è aniversari, és el moment de continuar exigint un nou model de finançament, inversions ajustades al nostre pes poblacional i el reconeixement del deute acumulat per l'infrafinançament. Per això, fem una crida a tota la societat valenciana a assistir a les manifestacions convocades per la Plataforma per un finançament just el 20 de novembre, a les 6 de la vesprada, a Alacant, València i Castelló, baix el lema Un poble unit per un finançament just.